Hola, soc el Marc Gibert, soc el tutor de la Casa d'Oficis d'aquest any i estem impartint el curs de disseny i programació de pàgines web. La meva tasca és ensenyar als alumnes a dissenyar i programar webs, en aquest cas, i la fita del curs en si és crear una pàgina web de turisme del Solsonès. Estem ensenyant a tocar imatge, dissenyar programació web. Estem formant els alumnes perquè coneguin tots els programes de tant edició d'imatge com de retoc i de muntatge vectorial, perquè puguin llavors programar i generar una pàgina web des de zero. Hi ha dues fases. La primera fase és més de disseny i conèixer els programes per dissenyar, i la segona fase és més de programació i conèixer els programes de programació. Amb això el que aconseguim és que la segona fase a part barregem les dues coses, la primera fase més la segona, i puguin generar una pàgina web a final. La nostra finalitat, el nostre objectiu és aconseguir una pàgina web de turisme del Solsonès.